Alguns dels blogs del Penedès es reuneixen en una mena de club blocaire on podem trobar interessants pàgines escrites des de pobles veïns. Aquesta iniciativa, que porta el nom de Penedesfera, ha fet un any. Per celebrar-ho, els blocaires que en formen part s'han reunit aquest cap de setmana a l'hostal de Gimenelles. A més de compartir experiències a la xarxa o decidir el tema de les jornades que organitzaran aquest any, la trobada tenia per objectiu fomentar la cultura de la vinya, del vi i el cava, això sí, a través d'internet. L'iniciativa del blog era per escriure sobre les inquietuds que tens i fer-les públiques a la xarxa. Llavors la Penedesfera és el lloc on tots els blocaires del Penedès podem convergim i tots podem llegir els articles que es van actualitzant en el moment. Tant se val el tema del blog o si vivim lluny del Penedès. Per formar part de la comunitat de blocaires Penedesfera només cal sentir-se lligat amb el territori. La vinculació que ha d'haver-hi per estar a la Penedesfera és que tinguis alguna relació molt vincle amb el Penedès. No cal ni que hi visquis ni que hi hagis nascut. No? El més típic és que sigui una persona que hi visqui en qualsevol de les poblacions de les 4 comarques, que és el que s'entén com a Penedès o Gran Penedès, no? La Noia, l'Alt i Baix Penedès i el Garraf. Llavors, per exemple, hi ha gent que escriu els seus blogs però que no hi viuen ara mateix aquí, sinó que hi ha gent que viu a fora, no? Que viu a Varsòvia o a Islàndia o a qualsevol altre país. No? Ja fa un any que va començar a funcionar la Penedesfera. Els seus responsables asseguren que el portal ha crescut molt en aquest temps fins al punt que és un espai de referència on informar-se. Aquesta veu ciutadana cada vegada s'està tenint més en compte. No? Per exemple, ja ha fet un salt de la xarxa al paper, surt a diaris en premsa, cada vegada el portal penedesfera.cat té més visites i inclús la gent s'informa, no? Gràcies directament de ciutadà a ciutadà. És una mena d'informació complementària al que poden fer altres mitjans de comunicació. Tots els blocaires que ens coneixem ens anem llegint i deixem comentaris i és una forma molt dinàmica de participar a internet i escrivint i això. O sigui, la gent que escrivim una mica, no? Compartir escrits i això seria una mica el... Aquest dissabte, membres de la Penedesfera i altres usuaris de blogs d'arreu de Catalunya han celebrat la primera trobada de vins en blogs. L'hostal de Gimenelles acollia aquesta trobada informal en què, amb una copa de vi o cava a la mà, els blocaires han compartit les seves experiències a la xarxa. A la trobada també s'han començat a preparar les segones jornades Penedesfera que celebraran el mes de juny.